què faríem sense la música? El moment ara de passejar per la passarel·la de la València Fashion Week. Avui divendres és el dia més fort, amb un programa ple de desfilades que conclourà esta nit amb el lliurament de premis. I en la passarel·la i al costat de Xavi està una de les models que més hi han destacat. A veure, Xavi, ja, dime-ho ja perquè jo no me puc aguantar, eh? Vinga, va, anem a eixir de dubtes, però a poc a poc. Ulls fosquets, no? Que guapa. Serà estrangera o serà de la terreta? Tu què dius, Laura? De la terreta, i valenciana, i ja m'estic arriscant massa. Anem a veure. Where are you from? I'm from Algemesí. Algemesí, eh? M'he passat jo Ja te dia jo. tots estos dies en Algemesí i model d'Algemesí. 17 anys. Va començar en 14 anys. Com? Vaig estar comprant al Corte Inglés i em van proposar allí fer un càsting que feien allí i des d'ahir he començat la meva carrera com a model. I a banda d'això, estudies, no? Per supost. N'hi ha que estudiar, xiques. Sí, n'hi ha que estudiar. I què vols fer després? Publicitat i relacions públiques. Compaginem. Sí, Anem a sempre. veure. Ella m'ha dit que me va a concedir un capritxet. Va, agafa't. Jo és que me quedé sempre bocabadat de com se menegen, que pareixen panteres. Anem a veure, consells. Anem a fer passarel·la. Camina, Va. mira del front, Mirar al front. recte, tranquil, relaxat. Perfecte. Molt bé, molt bé. Tu has I és aprofitat que- per ajuntar-te a ella, que et conec, i tinc una miqueta d'enveja. Clar que sí. Bueno, ella m'han dit, i se nota al xafar la passarel·la, que malgrat que és molt jove, demostra maduresa i molta seguretat. Anem a veure, ara ja anem a veure les imatges de la última desfilada d'esta vesprada a les 5. Les de Paolo Coppola. La col·lecció és No Name. Tu què saps de Paolo? És una col·lecció que no té nom ni inspiració. Ni inspiració. Això, sense tanta poesia, Laura, podríem dir que se resumís. Que per a homes, Paolo aposta per l'experimentació i per a dones per la senzillesa. Què podem dir de els teixits que utilitza? Perquè tu, com a model que porta la roba, també és important la comoditat, no? Sí, majoritàriament cotó i seda perquè és molt còmoda i és important la comoditat. Suau, fresqueta, molt bé. I de colors podem dir, i estan vostès veient les imatges, que en home gasta el blanc, el blau, el gris, i en dones els mateixos colors, i què més? També el groc. A tu t'agrada el groc? A mi sí que m'agrada, però de segur que a tu, en lo moreneta que estàs, encara te quedaria... Li quedarà molt bé, sí, Home, sí. i Xulíssima la col·lecció de l'italià. Molt xula. I, en definitiva, que encara queda València Fashion Week esta vesprada. A les 7 desfilarà la col·lecció de Moisés Castanyeira i després Georgina Vendrell. I a les 9 de la nit serà el lliurament de premis. Vos esperem, que encara poden quedar-se en lo millor de la València Fashion Week. Que ben acompanyat estàs avui, Xavi, que listo és el nostre amic. I ara toca cuina. De seguida aprendrem a fer... A veure què ens portarà Paco avui. El veig prou afaenat. Sí, sí.